Ala, anem a cuinar. I toca carn de sa bona, de sa de tota sa vida. Avui dia hem tornat molts senyors i només volem costella, entrecot, rellom, i aquí tenim un ratolí. Carn de sa cama de sa vedella, d'aquesta per fer estofats, per fer rostits, que ses padrines mos feien aquests plats increïbles i que avui dia els hem oblidat perquè pensam que només serveixen com a per plats de molta feina i molt feixuts. Avui en farem un de rapidíssim. Aquí tenim la carneta de ratolí de vedella. És una carn ideal per coccions mitges i llargues. Jo l'he tallat petiteta, fora greix, i farem mi rostit mig estofat. De fet, el començarem aquí damunt el fogó i llavors, per demostrar-vos que això són receptes facilíssimes, l'acabarem a dins del forn. De fet, farem un guarniment amb aquesta colflori excepcional que tenim avui. Un raig d'oli aquí de dins, i quan agafa temperatura hi anem amb aquesta carneta. La greixonera, o solla, o la rostidora que on ho passeu, ha de tenir alegria, eh? Al principi, foc amb ganes. Posam una mica de sal, per a bo. Ara aquí una mica d'all, de petit, i donant dues voltetes. Veieu quin coloret que ja ha agafat per una banda? Això ja sabem que és sinònim de gust, d'intensitat. I ara hi posarem dues curetes de farina, un poc a l'antiga, no? Que eixa curadeta per damunt mos farà tot més cremoset. Ara, això sí, l'hem de treballar bé, aquesta farina, i l'hem de deixar agafar coloret. Això va fent-te, és un santiament. Una mica de pastanaga, que tallaré bocins més bé tirant a grossos, perquè serà una cocció que tardarà una hora i quarta dins el forn. Si li fem un bocinets grossos, llavors la trobarem. I a mi m'agrada trobar aquestes coses, no m'agrada que tot s'afongui. Si molt molesta la verdura, per descomptat que ho podem tallar petit. El porro, el mateix, bocinets més grossos, que se confitin, que després siguin un guarniment més. Una vegada que tenim les verdures, també li posarem una miqueta de tomàtica. Tomàtica redadeta, que és la primera humitat que donem a aquesta carn, aquest punt àcid, que després reforçarem encara en sobi ranci. Dues voltetes de tomàtica, les verduretes també. Això és cru i ja té una pintorra impressionant. Dues fuetes de llorer, una mica de tem, també aniria bé el morduix, el romaní, herbetes, capa de dins. Aquesta carn, ara la tenim ben eixuta, la farina mos farà una salseta. Nosaltres li donarem una mica d'humitat amb aquest viner ranci. D'aquesta manera tindrem aquí una carn que se confitarà dins el seu suc, amb aquest punt d'acidesa que sempre els hi va bé. La tomàtica també, i veus com ella ja mos va fent salseta, eh? Jo li posaré una goteta d'aigua, només perquè arranqui el bull, no arribaré a tapar, i així ja mos bastaria per tenir aquest rostit humit, aquest estofat dins el forn. Antigament això se feia dins una greixonera, llavors se posava un plat ple d'aigua perquè s'agellar bé. Nosaltres ho taparem amb paper d'estrassa o paper de forn, i no passar pena, un parell de passades, a fi d'aconseguir que sigui el més hermètic possible. Ara mirant de tancar bé, a mi m'agrada més per aquestes coses aquest paper que és de forn habitual. I ara també una passada de fil. Ja tenim una capa, jo n'hi faré dues més i a cada una posaré fil. Per què? Perquè aquí se generarà vapor. El vapor voldrà sortir. Per tant, com més resistència li posem, més mos asseguram que aquí de dins hi haurà una atmosfera tancada i que tot aquest brou que vulgui sortir tornarà a entrar, i això és gust, això és glòria. Ara, podem anar a 190 graus, més o manco hora i quart, i ho tindrem a punt. Ala, ja tenim el nostre rostit estofat que fa una horeta que és dins el forn. Nosaltres anirem a preparar un guarniment amb aquesta colflori morada excepcional. Farem un bunyolets de colflori. Començarem amb 3 ous, que batrem amb un polsimet de sal i una mica de prebabó. Posam una goteta de llet també i batem bé. A damunt l'ou li afegim un sobret de llevat i un poquet de farina perquè mos faci la pasta. Ja tenim la pasteta en l'ou i ara se tracta de posar-hi la colflori. Antigament
Aquest bunyol se feien en la coliflor bullida. A mi, personalment, quan tenim delícies com aquestes, que són supergustoses, prefereix posar-les crues. Troc que el cruixentet que mos quedarà mos donarà molta més gràcia. Aquests mateixos bunyolets se poden fer amb molts altres ingredients. De patata, amb una mica de formatge, se poden fer de moniato, se poden fer de safannari. Ja no me dona el gust i frescor. 2 alls, tap petitets, per endins. Això li donarà un punx, igual que ho farà el julivert i el grell. Julivert talladet i grell. I ja ho tenim a punt per mesclar-ho tot i fer els nostres bunyols. No han d'estar totalment coberts, no massa grosses, i per endins, cap a dins oli. I la bo dels bunyolets, com els dolços, és que ells mateixos se van girant, s'inflen, mireu això, quina passada, amb una coliflor, quina coseta més guai, més senzilla de fer i més bona. Això sí que me recorda a la cuina de tota la vida. Quan començava a veure que tenen una capa cruixent, aquesta és la idea. A mi m'agrada que quedin cruixents per de fora i tous per de dins. Això està a punt. 1 hora i 20 minuts dins el forn. Bunyolets de coliflor morada. I ara a veuró perquè m'han tingut tancat. M'encanten les sorpreses. M'encanta cuinar dins el seu gustet. Mireu això, mireu. La bo d'aquesta cana és això, Mireu-la. Només té la seva salseta, el seu brou. Com han convertit aquest ratolí en una cosa melosa i espectacular, Plat de diumenge en 3 pessetes, perquè jo encara compto en pessetes moltes vegades. Una mica de flor de sal i aquests bunyolets, que per mi són complement ideal, cruixent, verdura, un toc de frescor, sempre m'agrada molt les verduretes crues, un poquet de temps perquè mos reforci aquest punt de can vermell. I aquí ho tenim. I amb aquest estofat rostit que hem confitat dins el forn, amb aquests bunyolets de coliflor morada, i harmonitza perfecte aquest illenc d'Antoni Gilabert. És un vi amb 12 mesos de criança dins roure francès, fet a partir de 2 raïms, cabernet i callet. Vermat molt madur, això li dona un tanins molt suaus, una capa mitjana i tots de compota i garriga, un vi ideal. Ali-do, cap endins falta gent. Bunyolet cruixent i can melosíssima. Un matrimoni perfecte. Salut! Contents, com sempre, d'estar amb vosaltres. La setmana que ve, més. Bon profit i salut!